tardat avui. Això és el Centre Cultural Sant Joan. Aquí fan les seves obres l'agrupació cultural mossèn Cinto Verdaguer. Oh, i qui són aquests? Oh, semblen els personatges d'algunes de les seves obres, però estan molt aturats, no? Clar, és que amb el bitxet aquest ens ha deixat tan estabornit que no podem fer gaire cosa. Ah, què feu aquí? Hola, Viladecans! Sóc jo, l'Esperriot, el personatge més esbojarrat del Carnestoltes! Què us pensàveu? Que aquest any no faríem res? Doncs no! Tenim preparades unes coses molt guapes per Carnestoltes, perquè tot i que no podem fer rua pels carrers de Viladecans, hem preparat moltes activitats. I mira, els vaig a despertar i així us explico com va la cosa. Pareu atenció i obriu molt bé les orelles per lo que us explicarem. Hem preparat un taller de bunyols de vent que us hi llapareu els dits. Ai, m'encanten els bunyols! Farem un taller de maquillatge per completar la vostra disfressa. Flipareu molt! Us ensenyarem a ballar el patatuf. Tot un clàssic de la nostra ciutat. Estarem molt entretinguts amb el conte que ens explicarà la vella Quaresma, això pels més petits de la casa. Podreu visitar l'exposició de disfresses de Carnestoltes que us hem preparat a Can Xic. El dissabte 13 de febrer a les 6 de la tarda organitzarem una superdesfilada de disfresses de carnaval. I com a gran cloenda, el 17 de febrer a les 6 de la tarda acompanyarem els Diables de Viladecans a la vetlla del rei Carnestoltes. Totes aquestes activitats les podeu seguir a la web viladecans.cat/carnestoltes. Arriba l'època més esbojarrada de l'any! Acompanyeu-me aquests dies i sumeu-vos a la Gresca Online! Visca el Carnestoltes!